A veure, peripatètics, què dirien els filòsofs sobre aquestes gambes? La idea de gamba no és aquesta gamba perquè pertany al món sensible. Plató només li interessa la gamba ideal. M'he adonat que ets la noia més guapa de la classe. He arribat tard. Però sí que m'ha donat això per tu, de part d'ella. Estàs de conya, no? Jo no en vull saber res. Vosaltres.